Puig-reig torna a ser l'epicentre de la literatura històrica. La Festa de la Novel·la Històrica de Puig-reig celebra el proper diumenge 2 d'abril la seva 5a edició. El certamen, organitzat per l'Ajuntament de Puig-reig, la Biblioteca Guillem de Berguedà i les llibreries del municipi, arriba als 5 anys plenament consolidat com la trobada de referència entre els autors del gènere històric i els lectors a les portes de Sant Jordi. La plaça Nova tornarà a ser l'escenari de la cita i l'espai de la sala acollirà les taules rodones amb els escriptors i les escriptores. Enguany tindrem en aquesta jornada Alfred Bosch, Laia Pere Arnau, Roger Bastida, Jordi Matilló, Care Santos i Colla Valls. També hi participaran els historiadors locals Rosa Serra i Josep Artero, autors del llibre sobre la Segona República Puig-reig. Una de les apostes d'enguany és l'activitat infantil que estarà protagonitzada per l'escriptor Màrius Serra i la il·lustradora Roser Calafell, que farà un dibuix en directe durant la sessió, que se sortejarà entre el públic infantil. La proposta, Les aventures de la Napeu, tindrà lloc a la plaça de l'Olivera a les 11 del matí. El programa oficial d'actes s'iniciarà a 11:15 amb la taula rodona sobre el pes que té la història de Catalunya a les obres dels autors convidats. La segona taula rodona s'inicia a 12:45 i els escriptors conversaran sobre la inspiració i el procés a l'hora d'escriure una novel·la. Com és habitual, durant tot el matí, els autors conversaran amb els visitants a la zona de les parades de llibres i signaran exemplars als lectors. Les llibreries del poble també seran present amb les seves parades, així com també participaran a l'esdeveniment l'àmbit de recerques del Berguedà, entitat editora de l'Arol i de diverses publicacions sobre la història de la comarca, el Centre d'Estudis de Vià i Rafael Dalmau Editor, editorial especialitzada en Història, Geografia i Cultura Catalana. Durant el matí també es lliuraran els premis del concurs de relats breus. La jornada finalitzarà a la tarda, a partir de les 5, amb una passejada literària a la Colònia Pons. Roser Roja Simats llegirà fragments de la novel·la El silenci dels telers de Sumpta Montellà, que recull el testimoni personal de diverses dones treballadores de les colònies de Puig-reig, entre elles Cal Pons. La lectura seguirà un recorregut pels espais més emblemàtics d'aquesta antiga colònia tèxtil.